Mallorca és casa nostra, un lloc preciós, únic. El mar ens acompanya cada dia, però ara aquest mar és qui ens demana ajuda. La biodiversitat marina s'està perdent i no podem quedar de braços plegats. La Posidònia desapareix. Les espècies autòctones es redueixen. El plàstic, el turisme massiu i la pesca descontrolada afecten greument el nostre ecosistema marí. El que sembla només un problema del mar és també un problema nostre. Nosaltres, com a estudiants de l'ESO, hem decidit actuar. Hem creat una empresa de forma de cooperativa, Ànima Salada, un projecte per protegir la biodiversitat marina combinat amb l'educació, la tecnologia i l'acció local. La nostra aplicació mòbil és la clau. Tenim una guia d'espècies marines de Mallorca, consells sobre com protegir la mar, un fòrum per compartir informació i notícies, informació accessible per tothom i científica. Educar és protegir. A més, oferim tours educatius sostenibles, excursions guiades amb experts, snorkel responsable i fins i tot realitat augmentada. No volem només ensenyar la mar, volem que la gent l'estimi i el respecti. Amb Ànima Salada fem dues coses fonamentals: conscienciant i actuant, ajudant a que el turisme sigui més responsable i educant la nostra comunitat per a protegir el que tenim. El projecte es pot mantenir. L'app es ven a un preu simbòlic. Els tours generen ingressos i col·laboram amb agències o hotels. Són joves, però pensam en gran. Aquest projecte pot créixer. El mar no té veu, però nosaltres sí. Som Ànima Salada. Aquest projecte és només el principi. Perquè si estimam el mar, l'hem de protegir. Junts, cuidant del que estimam.